El govern ha fet un requeriment a dos ajuntaments d'Eivissa perquè enviïn l'auditoria de l'aigua que exigia el decret de sequera de l'estiu passat. Es tracta d'un estudi per detectar les fuites de la xarxa al municipi i que varen enviar tots els consistoris, menys Sant Josep i Santa Eulària. El decret de sequera es va aprovar en juny de l'any passat i obligava a tots els ajuntaments a presentar una auditoria per conèixer el rendiment del subministrament. Si les pèrdues superaven el 20%, havien de presentar un pla d'actuació que n'assegurés la reducció. L'Ajuntament de Sant Josep no ho ha presentat perquè, segons assegura, està en contacte directe amb el govern i ja li va comunicar que el rendiment era d'un 49%, així com les obres previstes. Ara, després de fer algunes feines, l'aprofitament de mitjana és d'un 59%, tot i que hi ha zones com el centre de Sant Josep que presenta pèrdues del 70%. Els hi varen dir com estaven de rendiment, quines actuacions anàvem a fer, que eren actuacions en tota la xarxa. Més bo per nosaltres i per la ciutadania i per el municipi fer aquestes obres i fer inversions que no aturar-nos a fer un pla de millores que dos mesos després ha estat completament obsolet. Santa Eulària assegura que va enviar l'estudi dins termini, però el govern diu que no l'ha rebut. Aquest municipi ha detectat un 36% de pèrdues, però assegura que no són dades reals, ja que els comptadors antics no marquen bé el subministrament. La mostra la tenim a Santa Gertrudis. A Santa Gertrudis han fet un canvi de tots els comptadors, que eren molt vells, tenien més de 10 anys, i els han canviat per uns nous, i el rendiment de la xarxa ha passat de 70% de cop en els 80% i escaig. La resta d'ajuntaments van enviar dins el termini l'auditoria. Eivissa té un 82% d'efectivitat, la xifra més alta de tota l'illa, i Sant Antoni es situa en diverses 77%.